Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Els comerciants celebren l'obertura del centre de salut de Ros de Corella. Polèmica a Oliva sobre el tema de la hisenda local. L'obertura del nou espai sociosanitari de Ros de Corella a Gandia no sols és una bona notícia en l'aspecte sanitari, sinó també de posada en marxa d'un nou motor econòmic i atracció per a aquesta barriada. La conselleria ha començat ja el trasllat i equipament de part dels edificis, una obertura del centre, que, com comentava a Ràdio Gandia Ser, el gerent del Departament de Salut de Gandia, Pedro Royán, es realitzarà per fases. Fundamentalmente nos estamos centrando en lo que es la fase 1, que sería la parte de salud pública. Y con eso quedará a disposición ya mañana, abierto a la ciudadanía, la parte de pública, de ajardinada, y la parte de los edificios, concretamente de salud pública y el traslado de seguridad alimentaria. Segons comentava el gerent del departament, quan totes aquestes fases estiguen culminades, suposarà, a més de la incorporació de nous serveis sanitaris, la descongestió del centre de salut de Beniopa. Això sí, encara no tenen clar què succeirà amb el consultori del districte. No sols des del sector sanitari celebren aquesta obertura també els comerciants. Julio Cantó, president de l'Associació de Comerciants de Roís de Corella, comentava que en tancar l'antic hospital es va perdre a 1.500 clients potencials diaris i esperen que ara, si no s'arriba a recuperar, sigui almenys un alleujament. És impossible. Llegar a eso otra vez es algo, es una utopía, ¿no? No se puede llegar a esa cantidad. No nos olvidemos que un hospital comarcal como el que teníamos, pero bueno, se va a dar un servicio a la población, ahora se va a liberar un poco el de Beniopa, que eso es importante. El CDT, Alquería del Duc, acollia ahir la primera jornada de govern de Gandia que ha intentat fixar la ruta del nou curs polític, que estarà marcat pels grans pactes de ciutat. En este sentit, l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha anunciat que es constituirà el Consell Econòmic i Social, des d'on es desenvoluparan estos pactes de ciutat sobre aspectes importants com ara l'habitatge o el pla als 100 persianes, que requerirà un altre gran acord sobre el comerç. També la primera tinenta d'alcalde de Gandia, Alicia Izquierdo, ha valorat esta mateixa línia d'actuació. I dins de la cerca dels acords, també pactes de ciutat en les qüestions importants. Ens semblen prioritàries i anunciarem mesures en aquest sentit en les properes setmanes, qüestions per a resoldre el problema de la vivenda a la nostra ciutat, per plantejar solucions damunt de la taula, eficaces, immediates i estructurals al problema de l'habitatge i també aquest pla de reactivació comercial als 100 persianes que desplegarem amb un altre pacte de ciutat vinculat al comerç. El govern entén la ciutat en el seu conjunt. Jo crec que al final el principi o el concepte de la transversalitat és un poc el que ha anat eixint en totes les intervencions. El fet de ser coneixedors dels objectius i de les estratègies més importants que tots els departaments estan seguint ens fan entendre realment la ciutat en el seu conjunt i, per tant, el fet de que sabem que cadascú no va a la seua, sinó que totes i tots remem en la mateixa direcció pel benefici de la ciutat. El grup municipal del Partit Socialista a l'Ajuntament d'Oliva ha tret pit per la gestió econòmica realitzada durant l'anterior legislatura, cosa que han fonamentat en la liquidació pressupostària de l'exercici de 2023, on s'observa un romanent de tesoreria, un estalvi, de més de 5 milions d'euros. Amb aquestes dades, la portaveu del PSOE a l'Ajuntament Oliver, Anna Morell, reforça el seu argument que en el seu moment l'actual executiu Oliver va mentir, quan va dir al principi de legislatura que no tenien diners per a pagar factures. Així ho ha explicat Anna Morell i Miguel Monsonís, delegada d'Hisenda Oliva amb l'anterior govern local. El que els números diuen de que el govern va mentir, l'alcaldessa va mentir, s'ha passat 8 mesos mentint a la ciutadania i als col·lectius,
dient que no podia fer res perquè no tenia diners. I ara els números són claríssims i parlem de més de 20 milions d'euros que estan en les arques municipals, en els comptes municipals. Tindre coneixement d'aquesta liquidació de la hisenda local, el que fan els documents tècnics no és més que reforçar allò que dèiem nosaltres. L'Ajuntament d'Oliva té uns comptes sanejats. L'actual regidor d'Hisenda d'Oliva, Mario Vidal, assegura que el govern de Projecte Oliva no va mentir quan van dir que no hi havia diners, sinó que s'havia sobrepassat el límit fixat per l'anterior pressupost local, que recordo que estava prorrogat. La Fundació Next to You, Vall Bunyoleres i l'associació Bunyol Sense Fronteres han organitzat la primera edició de la Comida de l'Hambre. Este esdeveniment solidari tindrà lloc el pròxim 23 de març en la plaça del Prado de Gandia i la recaptació obtinguda anirà a parar íntegrament al menjador social de Gandia. Entre pa, botella i taronja, acompanyats de música i un ambient festiu, però també solidari. Per això, per a este 23 de març, també s'ha habilitat la Fila Zero. I és que un esdeveniment com el de la primera edició de la Comida de l'Hambre ajuda a que el menjador social continuï amb la important labor que realitza repartint més de 700 menús setmanals entre les persones en situació de vulnerabilitat. És un dinar que requereix de que perquè la gent compre una donatiu de 10 euros en un tiquet i gràcies a això pues, donarem un bocadillo, una taronja i una botelleta d'aigua i tenim allí posats a la plaça del Prado unes taules on tot el món pot estar gaudint d'aquest evento junts. En aquest cas, aquest recurs tan important com és el poder tindre el menjar i que ningú patisca fam, que de fet pues, una miqueta és frenar l'hambre, està en tu mano, que és una miqueta pues, el logo que han ficat en aquest cas que va llançar aquesta campanya, que crec que hem d'agrair tant al comedor com en aquest cas a Virgínia, la seva passió, la d'ella, dels voluntaris que participen en aquests temes. Gran èxit del box a fora la quarta edició de l'Open Nacional Villa de Laredo, una de les competicions de referència a nivell estatal en esta disciplina esportiva. La verdad es que sí, la verdad es que nos ha ido muy bien. Hemos quedado entre 62 clubes, hemos quedado los sextos. Y bueno, con un total de 10 medallas de oro y 2 medallas de bronce, que está bastante bien. Hafsa Asahaf va a conseguir l'or en la medalla de Light Contact Senior y va a ser medalla de plata en Kick Light. Iván Meló, bronce en Light Contact y or en Kick Light. Andrea Martínez es va a mostrar intractable en las 3 medallas de Tatami Sport. 3 medallas d'or va a conseguir en estas modalidades. La internacional Laura Starlik va a debutar en la temporada amb 2 medallas d'or. Y el también internacional Borja Moreno va a conseguir altres 3 medallas en las modalidades de Light Contact, Kick Light y Grand Champions. El Club de la Safor está ahora ya trabajando en sus próximos reptes. El siguiente objetivo es superar el Campeonato Autonómico de Castilla-La Mancha, dado que este año estamos insertos en esa delegación, y en la semana siguiente afrontar la Copa del Mundo de Gesolo, con la que ya tenemos cierta experiencia del año pasado, y vamos a intentar retener los títulos. La lluna s'amaga y el sol comienza a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.